Jo sóc l'Albert García, sóc un periodista i des de fa 12 anys m'he dedicat al món de la comunicació, de noves tecnologies i especialment dels videojocs, que va començar a ser la meva passió de petit, el meu hobby preferit, i s'ha convertit en la meva feina, parlar de videojocs i especialment fer-ho per tant el públic generalista, tothom, qualsevol persona, però també el públic més especialista, no? Els fans dels videojocs. La meva xerrada va sobre la comunicació del món del videojoc, el que seria el periodisme dintre del món del videojoc. Per exemple, com funciona una revista de videojocs, com treballen els periodistes de videojocs, això que es parla tant de les reviews, els anàlisis dels videojocs, com els fem, però també la part d'aquesta de comunicació i divulgació dels videojocs, quan parles, per exemple, amb el públic doncs, general, qualsevol persona, com comunicar, com transmetre la passió pels videojocs, com explicar que a vegades els videojocs no són la raó de tots els mals, realment, sinó que són realment molt positius. I aquesta és una mica la feina d'un periodista de videojocs. Tant treballar per comunicar el món del videojoc i fer que contribuir a millorar el món del videojoc, des del món de la comunicació, com divulgar, com ensenyar, com explicar. Avui parlaré principalment de comunicació de videojocs i de periodisme, que per vosaltres això és, bueno, molt bé, no? Nosaltres volem fer videojocs, no volem parlar de videojocs, no volem fer periodisme, sí, llegim videojocs, us considerem a tots una mica així, així. Doncs parlarem de periodisme, i crec que des del món del periodisme intentaré donar-vos exemples de coses que us puguin ajudar. A vosaltres, si fareu videojocs, creareu videojocs. La diferència entre un mitjà online i un mitjà tradicional, un mitjà tipus revista de paper, o televisió, o ràdio, podcast, és molta. Per començar, a la web, l'online és 24/7. Tot el dia estàs treballant, no? Això què significa? Doncs que, per exemple, quan hi ha un esdeveniment de videojocs, si l'esdeveniment és als Estats Units i amb el canvi horari et pilla tu aquí a les 6 de la matinada, doncs a les 6 de la matinada es presenta tal consola i has d'estar allà amb el teclat a punt per escriure la notícia, per fer l'informe. Després, els mitjans tradicionals, sembla que no, però mica en mica estan desapareixent, almenys en el que fa la premsa de paper. És una llàstima, s'estan adaptant alguns al format doncs, de tablet, al format de revista electrònica, però bé, sembla que és una cosa que inevitablement passarà. Mica en mica les revistes de paper aniran desapareixent, però jo tinc l'esperança que els continuïn online, amb el seu estil, amb la seva forma de treballar. La Edge, per exemple, té una versió per tablets que és magnífica, és interactiva. D'acord, no és el mateix que tenir-la, jo prefereixo encara tenir-la en format físic, però bé, posant-se que desaparegui, no, continuem fent aquesta digital. Mitjans online és això, avui dia més ha crescut molt. YouTube, per exemple, és mitjà online i és també una altra història. Comunicar el videojoc en aquest canal, doncs, que ara és tan popular, també és un repte, ens implica doncs, a obrir-nos més, moltes vegades, a ser més directes, a guanyar-nos més ràpidament l'atenció de la gent, que ràpidament canvia de canal. No, hi ha diferència, sens dubte. La diferència entre un mitjà generalista i un especialitzat és un univers. Per començar, és que el generalista pot ser qualsevol persona. Pot ser el taxista, que mai ha jugat a un videojoc i els coneix, però pot ser el seu fill o algun nebot seu juga, pot ser un catedràtic de biotecnologia que dona una imatge als videojocs d'entrada, o pot ser doncs, un jugador. Quan estàs amb el generalista has de dirigir-te a tothom i per tant és el repte de tant els que no saben el que són els videojocs, no els coneixen, no són aficionats, a enganxar-los i explicar-los algo útil, i innovadors i informatiu, i els que són fans també, al mateix temps, que se sentin interessats pel que expliques, no? Llavors, el mitjà especialitzat, aquí ja vas dirigit als fans d'algú, no? A la gent que està interessada en els videojocs. En el cas dels videojocs, doncs, la gent que juga a videojocs, la gent que consulta les webs de videojocs, que potser llegeix un llibre sobre videojocs, que potser veu un documental, que cada vegada hi ha més sobre el món del videojoc, doncs aquest seria el públic especialitzat. Són completament diferents, però el repte és intentar arribar als dos. Abans, potser fa 10 anys, anaves enrere en el temps i et pensaves que la gent de videojocs eren doncs aquests, no? Big Bang Theory, tots aquí flipant amb la nova versió de World of Warcraft, Warlords of Draenor. Però el tema és que jo no penso que siguin així. Ja el públic dels videojocs ha crescut. Ja no és únicament aquest prototipus de noi
en la vintena de 20 anys que juga a videojocs i està tancat a la seva habitació. No, jo crec que és una cosa més... Bueno, aquests també són... Aquests tenen tela també, s'ha de dir. Però més variada, no? Una mica no tan friki, que és aquesta paraula que s'utilitza tant. Hi ha molts videojocs que són molt famosos i ocupen moltes portades, són els protagonistes... A més, darrere d'aquests videojocs, moltes vegades, hi ha grans grups de comunicació que promocionen el joc i, per tant, doncs, l'acabes veient a tot arreu. Una mica la feina del periodista de videojocs és intentar equilibrar les coses. Que també els creadors independents que no... que tots els seus diners i el seu finançament per crear un videojoc es destina a la creació del videojoc i després comunicar-lo, doncs enviarem 4 mails. Doncs una mica la feina del periodista de videojocs és aquesta, no? Equilibrar la balança i que tothom aparegui als mitjans i també formar un criteri propi. No tan sols parlar d'aquelles coses i d'aquells videojocs que sembla que has rebut més impactes, no? Sinó pensar en que tothom aparegui i en que realment el més interessant, sigui el joc que sigui, sigui una gran producció. O sigui un joc petit, aparegui al mitjà. Però fixeu-vos com es pot arribar a controlar els mitjans de comunicació. Et t'inventes una història, te dones la volta, perquè això no sortirà a Vanguardia si diguessin un juego de acción revolucionario online, no. Però si surt com la història més... El juego más caro surt a la Vanguardia. Per mi, el periodisme i la relació entre el periodisme i els desenvolupadors, creadors de jocs, també és un tema que varia molt entre un tipus de joc o l'altre. Per exemple, en una gran producció sempre hi ha molts filtres i per acabar parlant amb el creador del videojoc a vegades et diuen fins i tot que hi ha certes limitacions, que hi ha algunes preguntes que en aquest moment ens hem de centrar en aquest tema. Està molt acotat a vegades i és una mica un problema. En canvi, amb els creadors de videojocs independents, moltes vegades, la majoria d'elles, és un tracte gairebé de persona a persona, són gent que vol que parlis del seu videojoc. I això fa que jo, la meva teoria és molt clara. Jo penso que el periodisme de videojocs del futur està en els jocs independents, perquè és parlar amb persones. És interessant, amb una gran producció, anar a parlar i cobrir-ho, i jo encantat el primer de fer-ho. Però saps que moltes vegades tindràs una sèrie de limitacions, i potser en temps, tens 10 minuts, tens 20 minuts, i no podràs doncs, arribar tan a fons com pots arribar amb un creador independent que vas a l'oficina. Te'n vas d'ell a vendre unes cerveses, fins i tot això. Per començar, per descobrir aquests jocs que habitualment no són tan famosos, no surten tant, un també, com a periodista i com a comunicador, ha de llegir el que fan els altres mitjans. Llavors, jo llegeixo molt el que fan altres periodistes, moltíssim, d'altres països, d'altres webs, d'altres canals de comunicació, i a partir del que cadascú va descobrint, perquè cadascú descobreix una mica el seu joc, no? Cadascú potser... des d'aquí, doncs jo descobreixo jocs que es fan des d'aquí, no? Però vaig a Juegos Rancheros, que és una web americana de jocs independents, i allà parlen de jocs que jo mai hagués pensat que existien i estan allà, no? Doncs suposo que la inversa, si algú que no és de la meva web o del meu mitjà de comunicació i és el que jo faig, acabarà sortint com un bolet, doncs, aquest joc, i mica en mica s'anirà propagant. És la forma, a banda de rebre milions de mails, que jo rebo milions de mails cada dia de hemos hecho este juego, si us plau, prova'l, t'enviem la preview, hem fet molta dedicació i uau, has de dir, vaig a veure com prioritzo perquè hi ha molta feina. Des del punt de vista periodístic, jo dic, vaig a fer una notícia sobre un videojoc que l'ha fet una sola persona a casa seva i només per això ja és interessant. O sigui, ja és diferent, no? Per exemple, això fa molt Nintendo, amb els jocs que treuen per la Wii U. En Nil Umbra, del Kevin Sardà, que va venir aquí, Nintendo el va vendre com el va vendre? No va parlar de, un juego... Jo tinc la sort de dedicar-me a la comunicació de videojocs i estic molt, molt agraït d'haver tingut aquesta oportunitat de fer aquesta feina. Tot i que també té la seva part negativa, tampoc anem, però com totes les feines. Però com a part positiva és conèixer els creadors de videojocs. Aquí, clar, és que... I a més, en el món dels videojocs passa una cosa que amb el cinema, per exemple, no passa. Amb el cinema, els grans directors, tu, per molt que et dediquis al món del cine, no vas allà «Ei, Steven Spielberg, què tal? Com va la vida?» No, no. Però amb els videojocs tampoc és tan fàcil, però és més fàcil acostar-te als grans creadors, que són gent que tu admires i potser acaben fent unes cerveses en un bar. Jo què sé, per posar-te un exemple, amb Hideo Kojima, el creador de Metal Gear, de festa, dius «Ostres, ja està...» tinc la millor feina del món. En el cas de l'Hideo Kojima,
És un creador de videojocs, el creador de Metal Gear, i és un personatge dintre del món del videojoc bastant potent, a mi m'ha... tinc certa admiració. I un dia va venir a Barcelona per presentar doncs, una xerrada dels seus videojocs, i va, i la festa d'aquesta convenció de videojocs es feia davant de casa meva. I clar, tu imagina't creuar casa teva, anar a l'altra vorera del carrer, en el bar d'aquell, en la discoteca aquella, i estar amb l'Hideo Kojima, allà amb el creador de videojocs, i dir, aquest home ve del Japó, i jo sempre he volgut entrevistar-lo, i està aquí, al davant de casa meva, en aquest local, amb altres creadors de videojocs, i, increïble.